és hora de donar pas a la protagonista d'avui, Nerea Sanfèlix. Va ser de les capdavanteres, perquè quan tu vas començar, pocs canals de YouTube en valencià trobàvem. I l'acollida va ser molt bona. Molt bona, de fet, al poc temps ja m'havien telefonat, vaig fer una xerrada en Alcoi amb Plataforma per la Llengua, vaig tindre prou subscriptors, vull dir, per a mi tindre 200 subscriptors d'un dia a un altre en un canal YouTube sense ser jo ni coneguda ni res, per a mi va ser com, ostris, molt fort, saps? Clar, a qui no li va agradar veure això? Mira, aquest vídeo va triomfar moltíssim, de fet, sempre me diuen fes vídeos en ton pare, fes vídeos en ton pare, fes vídeos en ton pare, i l'acollida va ser boníssima. I després arribaria a punt i ens va regalar grans moments. El Chapo, la Gemma Chor... Veus, és que jo plore per tot, Emma, és que... En estos moments, quin són els somnis de Nerea? Treballar a la meva terra i acostar la televisió tan necessària, sobretot a la gent major dels nostres pobles.